La Diputació de Castelló és contrària a que el Ministeri recupere la gestió del castell de Morella. La Diputació de Castelló va aprovar ahir, amb els vots a favor del Partit Popular i en contra del PSOE i del Bloc, una proposta del president Carlos Fabra en la que suposa que el Ministeri de Cultura recupere la gestió del castell i les muralles de Morella, actualment en mans de la institució provincial. Els motius que al·lega la Diputació són les inversions que aquesta institució ha realitzat en el castell i les muralles de manteniment i de conservació del monument, així com sondejos geotècnics, cates i excavacions arqueològiques. Per això afirma que és contrari a l'interès públic el fet de cedir la gestió. Carlos Fabra va qualificar de vergonyosa l'actuació de la ministra Carmen Calvo i ha anunciat que aniran per la via del contenciós administratiu. Un gran iguanadon a tamany real presideix la nova sala del Museu Temps de Dinosaures, que ocupa una de les capelles de l'antiga església de Sant Miquel. Centenars de persones es van apropar fins al nou espai museístic de Morella per a veure, entre altres, una impressionant reproducció a tamany real d'un iguanodon, el dinosaure més representatiu de la fauna que va habitar la comarca dels Ports fa vora 115 milions d'anys. Però, a més, els aficionats als dinosaures que allí es van donar cita van poder recórrer cada un dels espais que conformen el museu, amb les peces fòssils que s'exposen d'una manera més adequada. Dignificar el que és l'espai museístic del temps de dinosaures, ampliar-lo i al mateix temps també obrir un nou espai de reclam turístic, la qual cosa és una suma positiva. Cultura més turisme és més possibilitats pel nostre poble. La nova sala del Museu Temps de Dinosaures amplia considerablement l'espai expositiu del mateix, encara que les peces són, bàsicament, les que ja hi havia a les Torres de Sant Miquel. Aquest espai expositiu es divideix en tres zones. Una primera on està el gran dinosaure a tamany real i les peces fòssils més menudes. Però la peça que més crida l'atenció als visitants és un gran iguanodon. L'estrella de la mostra és el dinosaure a tamany real que domina tota la capella. És una donació de l'empresa Argiles Vega del Moll, feta per un expert en aquest tipus de reproduccions i que va arribar fins a aquest espai després de voltar per diferents llocs. La reproducció del dinosaure es va estrenar al Museu Ciències Naturals de Madrid, on va estar exposat durant mes i mig junt a altres peces del patrimoni paleontològic morellà. Per allí van passar centenars de persones, sobretot grups escolars, que es van quedar sorpresos per poder veure un iguanodon que quasi cobra vida. De Madrid va passar a les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella, en una mostra que pretenia mostrar el mateix que va passar per Madrid a la gent d'ací. Durant diversos mesos, el gran dinosaure va ser l'atracció de la mostra. En acabar, l'exposició va haver de ser traslladat fins a la capella de Sant Miquel. Les grans dimensions del dinosaure feien difícil un trasllat que es va fer en poques hores. Amb l'ajuda d'una màquina adequada, el dinosaure va abandonar l'Ajuntament pel balcó per a passar a ocupar el seu lloc definitiu. I calia fer-ho en aquell precís moment, fa 4 anys, ja que una vegada acabades les obres no podria entrar per cap lloc. I allí ha aguantat pacientment tornar a veure la llum i despertar l'interès de morellans i visitants. Però el que ha fet que aquest cap de setmana aquest indret s'hagi omplit de gent és la devoció cap al Peiró de Sant Marc. Els veïns de Forcall van visitar Sant Marc passat dissabte. El rotllo es va donar al peiró dedicat a aquest sant i ubicat al paratge natural de la Mola de la Vila. Aquest peiró va ser reconstruït al 1991 després de que l'original del segle d'Àneu desaparegués l'any 1936. Avui les immenses antenes de telefonia ficades per tot arreu trenquen una mica amb l'harmonia del paisatge, encara que la vista que es pot gaudir des dels més de 900 metres d'alçada on es troba emplaçat continua sent espectacular. Amb un temps que feia goig, més propi de l'estiu que de la primavera a les nostres terres, mossèn Carlos va celebrar la tradicional missa a l'aire lliure amb la participació d'alguns veïns del poble que van col·laborar amb càntics i lectures. Després de la missa tingué lloc, com està manat, la benedicció del terme als 4 punts cardinals i el repartiment del rotllo que en els darrers anys donen els majorals de Sant Antoni. Escucha, Señor, nuestras súplicas, y ya que somos castigados por nuestros pecados y padecemos la desgracia de las calamidades naturales, líbranos de estos males para gloria de tu nombre y preserva a nuestros términos de toda adversidad, para que lo que nazca en ellos sirva a tu majestad y remedie nuestras necesidades.
La Fundació Blasco d'Alagón intervindrà este mes d'agost en el temple de l'altar major de Forcall. És una obra de mitjans del segle passat que té en el seu interior el sagrari que remata en la seva cúpula per una imatge de l'arcàngel Sant Gabriel. Està dedicat a Nostra Senyora de l'Assumpció, la imatge de la qual està custodiada per dos àngels. Els principals problemes que té són derivats de l'acumulació de pols que provoca el creixement de microorganismes i insectes que causen problemes de tipus biològic. Els treballs de restauració es realitzaran durant l'agost i el setembre per un equip format per dos llicenciades en restauració i tres ajudants en pràctiques. Por Jesucristo nuestro Señor. Ja és de fer-se un costum que tots els anys els membres de la Santa Antonà o la cofradia de la Santa Antonà donen els rotllos a Sant Marc. Entonces, enguany se mos ha passat una mica la data de la festa, perquè sol ser a final d'abril, però ho han fet a finals de maig, que igual, és igual. I ara, per fer una mica més de cerimònia, pues se repartís abadeixos, se repartís vi, se repartís en cacaus, bueno, se deixen damunt de la taula i cada un pues, agarre el que li fan goig. Com han sobrat rotllos, també repartirem més rotllos dels normals. Això depèn del dia, també, depèn de l'hora que faci, depèn de tot un poquet. I avui, com el temps ha sigut bo, pues, ha pujat prou gent. La festa ha canviat massa. Algun veí de Forcall encara se'n recorda de quan la romeria de Sant Marc era una festa reservada als homes fadrins del poble. Era la festa dels fadrins del poble. De matí fent la missa i la professors fadrins. Anàvem pel poble donant la volta als fadrins del poble portant el sant, com a una altra festa de Sant Vito, una altra d'això, i quan s'acabava fent un dinar tots els fadrins del poble junts, i en acabar d'això, pujant així, donant el rotllo el que era majoral. No, només pels fadrins solos, només pels... Per als homes? No, només pels homes. I per què? Mira, perquè ja era un nen d'això d'antiguament i abans, segurament de sempre. Perquè, clar, els joves, pues, cada un es portava la seva atxa a la professor. En acabar de l'atxa, pues, anant i feien el dinar. I en acabar de dinar, pujant així, el que era majoral i donar el rotllo. I ja no se feia d'això, mira. Era abans de la guerra, abans de la guerra civil. Ara ja, no ho sé, després de la guerra civil pues, han anat els joves estos de la Santa Antonada donant el rotllo i mira, ja van continuant. Ara, pues, l'any que ve, a lo millor poden donar els que ser majorals d'enguany de Sant Antoni, perquè, claro, pues, a Sant Antoni se replega bastant i no saben en què gastar-ho i ho gasten per això. Sí. I per a finalitzar, una picadeta d'abadejo, uns cacaus, un regatge amb un bon vi i cap a casa. Una segona part, al fons, amb les grans peces de dinosaures trobades a les nostres comarques. I una tercera, que és la biblioteca amb zona didàctica. Encara que l'iguanodon és el dinosaure amb més restes, també en trobem altres, com el braquiosaure, el megalosaurus, el nodosaure o el coleurus, entre altres. Les peces pràcticament són les mateixes que al seu dia hi havia a les torres. El que passa que ara hem remodelat un poc la part gràfica perquè aquella part, tot i ser molt bona, de fet, aquesta part gràfica de tot el museu de Sereba s'havia quedat una mica antiquada a nivell de disseny i potser de discurs i de llenguatge. Les peces es completen amb il·lustracions fetes per un professional de renom dins del món del dibuix paleontològic, així com grans panells on comprendre l'era dels dinosaures, durant quant de temps van dominar la Terra i demés aspectes que li donen a la mostra un gran caràcter didàctic. Amb aquest espai expositiu, Morella i la comarca dels Ports segueixen sent un referent mundial pel que fa als dinosaures. Tant a nivell peninsular com a nivell europeu, tot i que potser no ho explotem el suficient, però és un referent importantíssim, òbviament. Ja que tenim les peces, el que caldria seria posar els mitjans per a algun dia arribar a ser un museu potent, tant a nivell de turístic com a nivell científic, com passa a altres províncies veïnes, com Terol, potser. I Don Iguano, com veiem en esta camiseta, continua sent la mascota dels dinosaures de Morella.
Per tant, jo crec que és un museu xicotet, que ha costat molt de temps, però que és un museu que hem pogut fer gràcies a l'esforç dels morellans. Durant l'acte d'inauguració, l'alcalde va destacar l'esforç de molta gent per a que aquest museu sigui ja una realitat, recordant les moltes dificultats que s'ha trobat en els darrers anys. Així a Morella ens costen fer molt les coses, perquè tampoc no tenim massa ajudes. De fet, este museu l'hem fet soles en finançament de l'Ajuntament i, per una altra banda, en finançament del Líder 2. Però, bueno, així ha estat possible, no? A mi m'agradaria que tinguérem més suport. Però el més important és que la gent, quan té ganes, i Morella té ganes, fa les coses, no? Les dificultats han arribat fins al punt de que peces trobades a la mina d'argiles de la Parreta, que se pensaven exposar, finalment s'han tingut que quedar guardades per falta de col·laboració de la Generalitat Valenciana. També esperem que la Generalitat ens deixi exposar allò que se van emportar de Morella, que encara no han tornat, i entonces també s'ampliarà una part a les pròpies torres i una part a si mateix, no? En aquests moments estan inclús guardades i custodiades per l'Ajuntament, però que no se'n poden ser exposades perquè la Generalitat no ens ha donat permís. Jo crec que és una cosa absolutament absurda, però espero que no tarde molt de temps i puguem exposar a unes vitrines, que a més estan preparades en el museu perquè se puguen exposar aquestes noves troballes que han hagut a la mina de la Parreta. Les noves instal·lacions permeten als visitants una millor accessibilitat respecte a l'anterior emplaçament. A més, en aquest nou espai del Museu Temps de Dinosaures es disposarà d'una nova aula didàctica destinada a investigadors i equipada amb les noves tecnologies. També es pretén pròximament habilitar el passeig de ronda per a comunicar els dos museus per la part de darrere. El museu ha sigut possible gràcies al treball de Francisco Yeste, com reconeix una placa situada en el museu. Sempre estan presents en ella, però enguany ho faran d'una manera especial. Les flames purificadores de Sant Antoni estaran més controlades que mai. I és que els majorals són el grup de bombers voluntaris de Morella. Es tracta d'un bon grup que, de normal, d'alguna manera, ja forma part de la festa. És el cos de bombers voluntaris de Morella els que han decidit fer-se càrrec de la festa del patró dels animalets. Ja tenen el porc i també el bou de Sant Antoni i este pròxim cap de setmana construiran un corral adequat per al bou que es presentarà en societat en la Fira de Morella. Després de 2 anys en el que la cofradia dels llauradors ha tingut que fer càrrec de l'organització de la festa de Sant Antoni per no hi haver majoral, enguany no ens caldrà esperar a la Mare de Déu d'agost, un dia de la presentació oficial d'aquesta majoralia, perquè a hores d'ara ja han sortit voluntaris que ja s'han posat a treballar en els amaniments. Els joves voluntaris del cos de bombers enguany no sols s'encarregaran de vigilar que les flames no apleguen a les façanes de les cases del voltant, ells seran també els que botaran foc a la barraca i els que amaniran tota l'activitat tradicional que comporta la festa de l'hivern per excel·lència, també a la ciutat de Morella. Francisco Yeste, aficionat Morella a la paleontologia, ha rebut un menut homenatge a la seva feina coincidint amb la inauguració de l'ampliació del Museu Temps de Dinosaures. La major part de les peces exposades van ser trobades en el seu dia per aquesta persona que des de fa dècades viu apassionadament el món dels dinosaures. L'alcalde de Morella va fer el lliurament d'una placa a Morella que quan a la comarca ningú parlava de paleontologia, ell ja buscava restes d'aquests animals prehistòrics. Primero somos casi, digamos, los pioneros en descubrir los restos de dinosaurios que ya se descubrieron por el año 60. O sea, que ha costado unos cuantos años hasta verlos puestos aquí. O sea, que somos, creo que tenemos la gran colección, la más importante que existe en España por el momento. Des dels anys 60 del segle passat i fins a l'actualitat, Francisco Yeste va sentir la crida dels dinosaures, fent descobriments de gran quantitat de peces que ell mateix treia de la terra, restaurava i guardava la seva pròpia casa fins que les va donar per les primeres mostres que es van realitzar a Morella voltant dels dinosaures. I este reconeix haver passat moments durs, sobretot quan veia que les peces trobades a les nostres terres se n'anaven d'ací sense més explicació. Olvidar las páginas negras y leer las blancas, ¿no? Pues agradecer muy cordialmente a todas aquellas personas que el contraviento y marea en los peores momentos me dieron mucho aliento, me apoyaron en todo momento, fueron muy fieles conmigo y pude conseguir de que estas piezas no se fueran de aquí, de Morella, que mucho interés sí que hubo en llevárselas. De hecho, se las llevaron, pero volvieron aquí otra vez a Morella. Y al mismo tiempo,
Sense dubte, parlar de Francisco i Este a Morella és parlar de dinosaures. Abans d'acabar, tenim uns segons per a la bona música. Són imatges de la placeta de la Xumenera del nou complexe del Tint, on la música va eixir al carrer des del cicle de concerts divendres d'estiu a Morella. Són una sèrie d'actuacions a l'aire lliure que es fan especialment enguany per ser any sexenal i que en esta ocasió mesclaven el jazz amb el flamenc. Els concerts tindran continuïtat en les properes setmanes en altres llocs emblemàtics de Morella. La nova sala inaugurada el dissabte no és una substitució, sinó una ampliació de l'antic museu en les Torres de Sant Miquel. Allí a les Torres quedarà ara una part més didàctica. Les Torres de Sant Miquel acolliran a partir d'ara una nova visió dels dinosaures. El que es pretén és que l'espai que fins ara acollia les restes fòssils passa a ser un lloc on els xiquets i demés visitants puguen jugar, tocar i comprendre el que tenen davant. No només veure una peça dins d'una vitrina, que a voltes pot quedar buit de contingut, sinó complementar-la en altres atractius com ara gràfics o audiovisuals per entendre com eren els dinosaures, com vivien, com era el seu entorn. D'aquesta manera es pretén ampliar l'oferta donant-li solució al problema de la museografia actual, que veu com el públic demanda alguna cosa més que veure una mera vitrina. Aquest nou espai didàctic es situarà a les Torres de Sant Miquel i estarà obert pròximament. Al mes de setembre, Terol serà punt de trobada de pastors i pastores. Serà el primer congrés nacional que pretén reivindicar la importància de la seva professió. El primer congrés nacional de pastores i pastors que celebrarà a Terol baix el lema Abriendo el cerco es celebrarà entre el 21 i el 23 de setembre. Pretén fomentar la reflexió al voltant del present i el futur del sector, així com el paper femení dins del mateix, i per un altre costat, afavorir el reconeixement social de les dones i els homes que han mantingut la ramaderia com una forma de vida amb senyes d'identitat pròpia. El programa es composa de ponències marc que obriran el Congrés, taules rodones, tallers monogràfics i visites tècniques, activitats que es completaran amb diversos recorreguts per la ciutat de Terol i la Serra d'Albarracín. Un dels moments més emotius serà l'homenatge als pastors, que tindrà lloc en la nit del divendres 22 de setembre. La Diputació de Terol està treballant per a que paral·lelament al Congrés es desenvolupi una exposició etnogràfica que mostri exemples de patrimoni pastoril, des d'utensilis característics de distintes zones d'Espanya a materials audiovisuals al voltant d'aquestes formes de vida rural. Tots els actes correran a càrrec de persones molt representatives i experts en els temes a tractar, i encara que es destacarà la presència de pastors i pastores de tota la geografia espanyola, també intervindran tècnics, periodistes, polítics, artesans i especialistes en diverses àrees vinculades amb les ramaderies ovina i bovina. Els temes a analitzar seran el reconeixement social d'aquesta professió i el paper que les pastores i els pastors tenen en el desenvolupament rural i en el futur d'aquest mitjà, així com les possibilitats de futur d'unes explotacions que, segons el seu model de gestió i les mesures que tenen, deuen articular-se per aconseguir una digna valoració de la producció, que bé pot ser carn, llana, llet, formatges o artesanies. El primer Congrés Nacional de Pastores i Pastors està coordinat per la Diputació de Terol, entitat que compta amb la col·laboració de més de 25 institucions públiques i privades. Aquesta trobada està recolzada pels Ministeris d'Agricultura, Medi Ambient i Treball, així com pel Govern d'Aragó, l'Ajuntament de Terol i per les associacions i col·lectius més representatius dels sectors oví i vacú. El Congrés tindrà lloc entre el 21 i el 23 de setembre a Terol. Des del Partit Popular valoren positivament aquest museu, però aposten per centralitzar totes les peces en el projecte Dinomania. La conselleria té la tutela dels fòssils i no es descarta que pogués ser demanals per al futur museu de la fàbrica de Giner. Aquí l'Ajuntament de Morella ha ficat un museu de dinosaures en marxa, me pareix correcte, una aposta important per lo que són els restes, estos restos paleontològics, i que, bueno, i que és bo per a la ciutat. Que els restos tindrien que estar aglutinats en un sol museu, pues si se fa un museu important, pues serà també un reclam turístic
i bueno, sempre se li pot donar una altra salida al local que s'ha habilitat. Que s'ha habilitat en aquests moments. La conselleria té potestat sobre designar on se depositen o no se depositen els ossos. Llavors, clar, ja decidís els trasllats, decidís on van, on no van, si se traslladen o no se traslladen. Totes aquestes col·leccions, que no són les de Morella, de la Parreta o de la de Sant Antoni de la Vespa, sinó que ells hi tenen a Cinc Torres i en altres localitats de la comarca, doncs pues, jo crec que és molt positiu per a aquesta comarca, o sigui, perquè Aragó mos porta a la delantera en aquest tema, o sigui, ja que agarrar-lo es consiga. Per la seva part, la premsa s'ha fet ressò de la inauguració de la nova sala del Museu de Dinosaures. Amb una espectacular fotografia del museu des de la part més alta apareixia la notícia al periòdic Mediterrani, on es destacaven les paraules de l'alcalde recriminant a la Generalitat el no cedir peces de la Parreta per a exposar-les allí. En la fotografia es pot veure també la gran quantitat de gent que va acudir a la inauguració. I és que els dinosaures de la comarca són dels més importants del món i van començar a descobrir-se al radet terç del segle XIX. Des d'entonces fins ara les troballes no han fet més que augmentar. En el darrer terç del segle XIX, el valencià Juan Vilanova i Piera, catedràtic a Madrid, recull les primeres restes d'ossos dels jaciments morellans. Posteriorment, als anys 20 del segle passat, el castellonenc José Rollo descobreix una bona col·lecció de restes que deixa al Museu de Ciències Naturals de Madrid. A partir dels anys 70, és l'investigador morellà Francisco Yeste qui redescobreix una sèrie de localitats amb restes tan importants que l'Institut de Paleontologia de Sabadell ajuda en l'extracció, preparació i excavació dels materials. Això va permetre la publicació de la primera monografia espanyola al voltant dels dinosaures. Durant els anys següents, encara que Francisco Yeste va continuar investigant, va haver-hi una ralentització a les investigacions, fins que a l'any 1994 es va obrir el Museu Temps de Dinosaures i apareixia l'Associació Amics de la Paleontologia de Morella. Més recentment, destaca l'impuls donat per la trobada de petjades de dinosaure als voltants de Vallibana, així com la gran aportació de troballes que s'estan donant pels treballs de la mina d'argiles de la Parreta.